Protestes a fora i dins del plenari. Així van demanar als veïns de la Barceloneta i d'altres barris del districte un canvi de model turístic. Tots els grups polítics van coincidir que s'han de canviar coses, però només Unitat per Barcelona es va sumar a la principal petició dels veïns. En un districte on tenim el 40% dels hotels de tot Barcelona, és impensable que hi hagi pisos turístics. Per tant, jo estic d'acord amb tu, a Ciutat Vella no té cap mena d'explicació. La regidora Mercè Homs va recordar que l'Ajuntament ha reforçat la presència de la Guàrdia Urbana, ha doblat el nombre d'inspeccions dels pisos turístics i ha creat una taula de seguiment. No obstant això, va recordar que queden coses per fer. Segur que no amb tota l'eficiència o amb tota l'eficàcia corresposta. Amb aquest tema i amb d'altres, Ciutat Vella és un districte molt complex, però no per això ens fa defallir. No per això no ens fa cada dia haver de pensar en mesures noves perquè Ciutat Vella vagi avançant i vagi millorant. La Barceloneta protagonitza des de mitjan agost mobilitzacions setmanals. Les convoca un moviment anomenat La Barceloneta diu prou. Nosaltres només som portaveus de lo que la gent està demanant. Els 5.000 veïns ens està demanant que direm això i quan els veïns diguessin que parem, doncs pararem. Volen compromisos de l'administració i per això es reuneixen un cop al mes amb l'alcalde Xavier Trias i cada setmana amb la regidora. Y como novedad sacamos sentarnos con la persona que está llevando el turismo de la Generalitat, que es la Mariona Muró. Y la tenemos la reunión, bueno, están a punto de convocarnos y creemos que la tendremos la semana que viene. La Barceloneta diu prou té mobilitzacions programades fins a l'octubre i assegura que no pararà fins que els pisos turístics al barri siguin història.